La idea parteix una mica d'escapar de la realitat que ens envolta. Per tant, em vaig plantejar dibuixar, llapis, paper, goma i començar sense cap mena de condicionant previ. Van començar a sortir formes conegudes, formes no conegudes, vaig començar a relacionar animals coneguts amb animals no coneguts i a poc es va anar creant aquest corpus de dibuixos que volen remetre coses vegetals, animals possibles, impossibles, imaginació una mica. I igualment, la part que és més d'Arques de Noè, un cop vaig tenir els dibuixos, les espècies dibuixades i creades o repensades, necessitava salvar-los d'aquesta realitat. I a partir d'aquí vaig començar a crear aquestes arques o possibles espais per escapar-nos de la realitat altre cop. I van aparèixer garjoles, habitacions, petites barquetes fetes amb petits fragments de fusta, de cartrons, pintures, etc. I a poc se n'ha creat tot una possible realitat nova que, bueno, espero que us agradi. És un treball que consisteix en la projecció de tot un univers mental, oníric, a partir de la cerca en la semiosfera, no? En l'univers de signes o d'elements susceptibles de convertir-se en signe. És un univers molt quotidià de la ciutat, de la gent que m'envolta, dels meus ulls mateix o de mi mateix, perquè a vegades no trobo gaire gent que es presti a ser molestada. Aleshores és això, una projecció d'inquietuds, de coses molt vitals, per altra banda molt humanes, no? De les pors, dels misteris, dels somnis o dels malsons. Utilitzo la tècnica per donar una perspectiva espacial. O sigui, al treballar amb estenopeica s'aconsegueixen profunditat de camp infinita, gradients d'escala de la perspectiva molt exagerats. Aleshores, de cop i volta, un ull, si el filmes des de molt a prop i amb un angular extrem, es passa a veure gairebé com una esfera, no? Agafa com una dimensió molt esfèrica, o de cop i volta et pots acostar amb un ull i les pestanyes són com branques, no? Són com immenses. I aquest tipus de textures les produeix el tipus de càmera que utilitzo, no? O sigui, hi ha un joc de tècnica, no? I de recerca perquè la realitat generi més il·lusió, no? Sigui més il·lusionista. En aquesta exposició presento les últimes peces que he treballat al taller. Totes les peces són peces fetes amb fang d'alta temperatura. Aleshores, bàsicament, el que hi trobem aquí són tres camins. Uns són els bodegons, que em baso bàsicament en tot el que és la imagineria de bodegó del barroc, carregada amb animals, amb simbolisme intern. Un altre és els animals hibridats, com podrien ser, per exemple, el tortonejo, un conill tortuga, un ànec cocodril, un ratacol, una rata cargolet, doncs la hibridació d'animals que ho connecto una mica amb els animals mitològics, que també n'hi ha algun, un tritó, i després hi ha les últimes peces que estic començant a treballar, que de fet són les dues peces que començo i que em fan molta il·lusió tal vegada seguir explorant per aquest camí, que són aquests puzzles en 3 dimensions fets amb ceràmica, com si diguéssim, que són tot de peces que encaixades formen escultures que pretenen recordar les restes arqueològiques que es troben en jaciments antics. La peça que encaixa però que hi ha llocs on hi falta la cosa hieràtica, buscar la força en les escultures, doncs això és el que estic buscant en aquesta peça i en un cap d'antílop. Recalcar el tema de que la ceràmica és tota d'alta temperatura i que tots els esmalts que es troben en aquestes peces són fets en el taller per al meu pare i són tot composicions químiques pròpies, on cada color és una fórmula química que aplicada sobre el fang després crea aquestes cristal·litzacions. Aleshores, és una labor molt elaborada d'escultura amb esmalt, com és el món de la ceràmica, no?